La campanya de prevenció d'incendis forestals d'estiu ja ha finalitzat i la valoració al nostre territori és positiva. La raó és que no s'ha registrat cap de gran importància. Així tot, es manté la vigilància. Pau Sepúlveda, bona nit. Per què hem de mantenir aquesta vigilància? Bona nit, Alba. Doncs aquests treballs de prevenció continuen a causa de les altes temperatures que s'estan registrant al nostre territori, també per la manca de pluges d'aquestes últimes setmanes, el que provoca que el bosc i el sotabosc de la Serralada Marina, on ens trobem ara mateix, estigui completament sec. I és que aquest és un dels anys més complicats a causa de que aquesta tardor no es preveu cap pluja a curt termini. Per això, ADFs i Protecció Civil no abaixen la guàrdia i es mantenen atents per si han d'actuar amb rapidesa davant qualsevol indici d'un incendi. Els boscos de la Serralada de Marina tenen un dèficit d'aigua molt important per la manca de pluges. Això significa que el risc d'incendis es manté. La campanya d'estiu de prevenció d'incendis forestals ha finalitzat i es tanca amb una valoració positiva, tot i que es preveia una de les més complicades dels darrers anys per l'extrema sequedat dels boscos. D'entre les actuacions dutes a terme, destaca la recuperació d'aquesta bassa. Durant el mes d'abril, personal de Protecció Civil de Sant Fos i de Bombers es van encarregar d'omplir-la. La seva funció és poder-la fer servir en cas d'incendi forestal en el territori. Un estiu durant el qual s'ha treballat intensament i només s'han registrat petits incendis de matolls en alguns punts del Baix Vallès. S'ha trabajado muy intensamente, se ha hecho una prevención, tanto lo que es la revisión de hidrantes contra incendio, franjas de seguridad, caminos forestales, pero sobre todo lo que es julio y agosto, mucha vigilancia forestal, mucha pedagogía con los ciudadanos y bueno, satisfecho porque han colaborado muchísimo, pues cualquier tipo de columna de humo, pues ya estaban llamando al 112, o sea, satisfechos. Aquest estiu ha estat un dels més calorosos dels últims 50 anys. Ara que ja estem a la tardor, les condicions meteorològiques encara són complicades pels boscos. Tot i que a finals d'agost es van registrar pluges que van deixar entre 20 i 40 litres per metre quadrat, com també a principis de setembre amb pluges que es van situar entre els 40 i 70 litres per metre quadrat. Els pròxims dies, però, no es preveuen precipitacions. Sobretot de nit tenim rosades, això va humitejant una mica el terreny. A nivell de camp doncs és una mica de saó pels cereals, per la sembra. A nivell de bosc és que tinguin menys estrès. Ara bé, no seria la primera vegada que la Serralada Marina o qualsevol altra serra de Catalunya crema a la tardor o crema fins i tot a l'hivern. No hem de baixar la guàrdia, no sembla que hi hagi d'haver grans episodis de foc als propers mesos, però si queda forma local, doncs encara se'n podrien produir, perquè l'estrès del terreny encara hi és, la sequera hi és. A les zones de bosc del territori continua la vigilància per les pròximes setmanes a causa de les temperatures que s'estan registrant i la sequera forestal que hi ha. Precisament aquesta tarda hi ha hagut un petit incendi a la zona del Calderí de Mollet, on han cremat uns horts, unes flames que s'han encarregat d'extingir tres dotacions dels bombers. Moltes gràcies, Pau, per aquest apunt de darrera hora.